Hola, alumnes de quart A i de quart B. Espero que estigueu tots bé en aquesta situació excepcional que estem vivint. Ara hauríem d'estar doncs, en la nostra rutina quotidiana de cada dilluns i anant a l'institut i fent les nostres activitats extraescolars, etc. I ens trobem que hem de fer... Ui, he tossit però no estic bé, d'acord? I el que hem de fer és de monjos i monges de clausura, no? Quedar-nos a casa doncs, per tal que aquest temps ens sigui profitós, ens sigui productiu, doncs caldria que anéssim treballant també. Estic fent aquest vídeo per tal d'encomanar-vos unes tasques de cara a aquests propers dies. Bé, sabeu que jo els tinc presents, aquí tinc els alumnes de la meva tutoria. Estic molt feliç amb aquesta tutoria. I allà, no sé si ho veieu, també tinc la foto que em van donar la Clara i la Enoa, no? Aquí hi ha paper de cuina, perquè paper de vàter és per nens, vull dir, paper de cuina així vas per feina. Bé, doncs, aquests dies també estarà bé que puguem treballar i a classe ens vam quedar a mitges, doncs, de la lectura de La plaça del Diamant, de Mercè Rodoreda, un dels clàssics de la literatura catalana. És un llibre que ja hem començat a llegir classe, que ja us l'he introduït, n'hem llegit conjuntament alguns fragments, us els he explicat. Aleshores el que cal és que doncs, acabeu la lectura d'aquest llibre i doncs, en el termini que ja està previst examinar-lo a l'institut, que és en menys de 2 setmanes, haureu d'entregar les respostes d'un qüestionari que us passaré pel Moodle. Serà una bateria de preguntes de comprensió lectora sobre el llibre. Aquesta tasca és una tasca que és només finalitzar-la, perquè ja l'havíem iniciat. Bé, i l'altra tasca, un cop haguem finalitzat això, serà ja posar-nos amb el tercer llibre que tenim del curs, que és L'artilleria de Mr. Smith. És un llibre de Francesc Puigpelat, que és el meu enamorat, és el meu amor platònic. Molts de vosaltres ja ho sabeu, perquè a més us he fet llegir algun llibre seu i tinc aquí a casa doncs quasi tota la seva bibliografia. Aquí n'he agafat uns ara per ensenyar-vos, però de fet en tinc més, però tampoc no volia regirar-ho tot. Per exemple, Apocalipsi Blanc és un dels seus primers llibres, una novel·la distòpica inspirada en la novel·la Apocalipsi Now, de la qual també hi ha una pel·lícula. Breu història del nacionalisme espanyol, això és més assaig historiogràfic. Roger de Flor, El lleu de Constantinoble, que és una obra que alguns de vosaltres heu llegit. Els llops, que crec que és la seva novel·la més completa, i si a algú li agrada l'estil de Francesc Puigpelat, li recomano que es llegeixi aquest llibre. Li va recomanar una senyora i li va agradar molt. Faust, el terrorista, és una novel·la negra, així policíaca, suspens. Retorn de Macbeth, que és una recreació del clàssic shakespearià. L'últim hivern de Ramon Llull, una novel·la històrica amb moltes referències a aquest geni de la literatura catalana. Els últims dies del general Prim, una novel·la històrica també sobre aquest segle tan convuls, que és el segle XIX, i La ruta dels almogàvers, un llibre de viatges, que ara ja no es porten els llibres de viatges, perquè com que tothom viatja, ja sembla que llibres de viatge doncs, ja no tinguin valor, no? Bé, doncs, què haurem de fer amb el llibre de Francesc Puigpelat? Bé, haurem de fer un dossier, haurem d'anar realitzant un dossier a mesura que anem llegint el llibre. El dossier està adjuntat en el vostre Moodle. Al finalitzar la lectura haurem de fer de bibliotubers. Sabeu què és un bibliotuber? És una persona que a través d'alguna plataforma de vídeos o xarxes socials promociona o recomana algun llibre. Aleshores el que haureu de fer és recomanar o no la lectura del llibre de l'artilleria Mr. Smith.
heu de parlar d'allò que us ha agradat, d'allò que no, dels personatges, de situacions, punts forts, punts febles. Heu de fer també una crítica personal, que això no és dir m'agrada o no m'agrada, sinó que ha d'estar una mica més elaborada. Ja hem parlat molts cops de que ha de ser una crítica, i ha de partir d'una reflexió sobre la trama, sobre les situacions, etc. Bé, ha de ser d'una duració mínima de 3 minuts, perquè no pot ser que arribis al vídeo, surtis, diguis hola, què tal, i vinga, adeu-siau, no? Per tant, durant aquest temps que dura el vídeo, un també ha de demostrar que ha llegit el llibre i que el coneix. Bé, doncs aquestes són les tasques que us encomano de cara als propers dies. De moment només fixo el termini de la primera tasca, que és la lectura i respondre al qüestionari del llibre de la plaça del Diamant, que és per d'aquí a 2 setmanes. No sabem si això s'allargarà o no, jo estic igual que vosaltres i que tothom, una mica a l'expectativa dels esdeveniments, no? Però bé, amb la previsió que això es pugui allargar, doncs ja us encarrego la tasca començar-vos a llegir l'artilleria Mr. Smith. I més endavant ja concretarem doncs quina és la data per presentar doncs aquest vídeo i el dossier de feina de l'artilleria Mr. Smith. Bé, doncs això és tot per ara, de moment. Si teniu qualsevol dubte mentre feu aquestes tasques, doncs em podeu consultar via correu electrònic o em podeu consultar via Instagram, el meu Instagram de Mots Pregons. Molts de vosaltres ja ho feu davant de dubtes, inquietuds, etc. que us sorgeixen. I bé, feu bondat, sigueu responsables, conscients, la situació no és cap broma. Alguns alumnes el dijous, l'últim dijous de classe, que era el dijous dia 12, sortien de l'institut amb cares d'alegria, amb la cara transfigurada d'alegria, ja l'alegria típica, no?, de qui està vivint en una distopia que no l'afecta, no?, però sí que ens afecta això a tots. Aleshores, doncs siguem conscients de la situació i responsables i ja està, d'acord? Bé, doncs anem treballant i qualsevol cosa estem en contacte, ja ho sabeu, podeu contactar amb mi per preguntar-me dubtes, el que sigui. Hi ha molta gent que ara mateix segueix treballant, els sanitaris estan fent totes les hores que té el rellotge, és a dir, jo també estic aquí per si teniu dubtes, per si us puc ajudar amb alguna cosa, doncs poder-ho fer, d'acord? Vinga, estigueu bé.